Bé, bon vespre. Benvinguts a la primera sessió del cicle de dimarts de Ciència i Tecnologia, de la secció de Ciències i Tecnologia de l'IEC, que encetem amb aquesta taula rodona sobre què guanyem amb la transferència de coneixement. I tenim quatre ponents, que són la Laia Arnal, que és biòloga, directora general de Transferència i Societat del Coneixement de la Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, la Irene García Cano, vicedegana de Recerca i Transferència de la Facultat de Química i directora d'un grup tècnio de projecció tèrmica de la Universitat de Barcelona, la Mònica Roca, enginyera de telecomunicacions, fundadora de l'empresa Icersat i que fins fa poc va ser presidenta de la Cambra de Comerç de Barcelona, la Sara Sakai, inversora, sòcia d'Inverredi i responsable de Biotech Portfolio. Havia de ser la moderadora d'aquest acte, la Nora Ventosa, però no, per un problema del tipus familiar no ha pogut ser, i ens farà de moderadora la Lourdes Jordi, que també és de la Fundació Bosch i Gimpera, no? Igual que la Irene Cano. I el que li agraeixo la bona disposició per fer de moderadora, estan avisada a l'últim moment. Doncs vosaltres teniu la paraula. Gràcies. Gràcies. Bueno, gràcies per ser-hi i els que esteu a casa veient, també gràcies. Res, primer excuso a la Nora i em sap molt greu perquè realment s'ho ha preparat molt i ha muntat aquesta taula i si coneixeu a la Nora és una de les investigadores que conec més, que més empeny perquè això de la transferència doncs funcioni a nivell de país, a nivell de muntat, bueno, és una de les impulsores de l'associació Tecnio i realment tenia molta il·lusió amb aquesta taula, però bueno, per un tema personal a última hora no ha pogut ser-hi. Intentarem a veure, almenys està una mica al nivell. Res, com a preàmbul d'aquesta taula, el que us volíem explicar era d'on partim, no? El marc. Aquí tots coneixem, són coses òbvies per nosaltres, però potser pel públic o per vosaltres no tant, i és Catalunya. Som molt bons en recerca, suposo que ho veus les notícies, o sigui, som una de les regions europees més bones en recerca, en quant a rànquings, i a més estem creixent a nivell vertiginós, el número de papers, el número de projectes europeus, etc. El que no som tan excel·lents, i és aquí on tenim el repte, és convertir tota aquesta recerca que es fa en els centres públics en valor, en productes, en coses pràctiques que puguin canviar la nostra vida, que puguin fer augmentar la competitivitat de les empreses de l'entorn, que en definitiva doncs, ajudin a que el territori innovi, el territori creixi i augmenti el benestar. Perquè sabem que la capacitat d'innovar d'un país és essencial i de les empreses és essencial per poder créixer i per poder ser cada cop excel·lir doncs, aquest desenvolupament. Avui tenim la sort, tinc la sort de comptar amb quatre expertes, dones, amb transferència de coneixement per debatre. Debatrem des de quatre punts de vista molt diferents, doncs, quins són aquests reptes que té la transferència de coneixement. Des de la transferència de coneixement sempre parlem des de l'àmbit acadèmic, el sector productiu, vale? I com podem augmentar això. I bueno, ja anava a presentar-vos, però ja us han fet les presentacions i així ens comencem. Jo començo, però com també ens coneixem, després podem anar fent preguntes. La primera és per la Laia Arnal, que el passat mes de gener vas presentar el primer pla de transferència de coneixement, vale? En el desembre del 23. I la pregunta és, per què és necessari tenir a Catalunya un pla de transferència i quins són aquests objectius, una mica, si ens pots explicar quins són els objectius generals i específics que es pretén assolir quan s'implementi aquest pla. Molt bé, bona tarda. Moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut i als que estan també a casa si ens segueixen, doncs un plaer. Doncs molt bé, poso un context, gràcies Lourdes, poso un context perquè aquest pla estratègic d'innovació i de transferència de coneixement
prové de la Llei de la Ciència. Ara fa efectivament un mes, celebràvem que fa un any, l'any passat, Catalunya va fer una nova Llei de la Ciència de Catalunya. I aquesta llei és important perquè realment, bueno, fixeu-vos que ho emmarquem com a llei, i una llei, sens dubte, doncs és la reglamentació més important. I una llei transcendeix, no és un tema d'un any, ni de quatre, ni d'una legislatura, sinó que aquesta llei segurament ens acompanyarà doncs, una dècada o dues, espero que la puguem anar revisant, perquè, sens dubte, estem en un camp que hi ha canvis exponencials, per tant, segur que haurà de ser sotmesa a canvis. Aquesta llei ens obligava a desenvolupar diferents estratègies i instruments. Un d'ells era una estratègia d'igualtat de gènere en la ciència, una altra és l'estratègia de ciència oberta, una altra és l'estratègia de recerca d'excel·lència a les universitats, una altra és una estratègia en la que revisarem, o estem fent una nova estructura de mesurar els indicadors amb els quals valorem la recerca que es produeix, i efectivament un dels elements, que és el que, bona tarda, Carme, és la que ens van proposar, de fer és aquest pla estratègic d'innovació i de transferència. Per què és important tenir una estratègia? Doncs com tot en la vida, perquè si no tens escrit on vols anar, un full de ruta, una direcció, no hi arribaràs. I l'estratègia doncs, pot ser prou ambiciosa, prou encertada, prou mesurada, prou detallada, i bona o no bona, o curta o llarga, però s'ha de tenir. L'important d'aquestes estratègies és que això no ho ha fet una servidora, que ha tingut l'honor, sens dubte, de coordinar-ho i de liderar-ho, sinó que això ha estat fruit d'un treball, primer, de diversos departaments. En aquest cas, doncs jo avui represento molt d'honor el Departament de Recerca i d'Universitats, però quan parlem de transferència, o quan parlem de recerca, si voleu, fins i tot, estem parlant d'un compromís de tot un govern, en definitiva, de tot un país. Per tant, fa recerca també, o està implicat en temes, en aquest cas, que ens ocupa de transferència, el Departament d'Empresa i Treball, el Departament d'Economia, el Departament de Salut, el Departament d'Educació, el Departament d'Acció Climàtica, el Departament de Cultura, o el Departament d'Innovació de Recerca, i universitats, que és el que represento. Per tant, són molts els departaments que tenen competències en recerca o en transferència i en innovació. Aquesta estratègia el que fa és marcar des d'ara i fins al 2030 les línies bàsiques de treball, i a partir d'aquestes línies o objectius estratègics es despleguen una sèrie d'actuacions. Ni poques ni moltes, 70 com a mínim. Sens dubte ho haurem de revisar, perquè insisteixo que l'àmbit de la transferència i de la innovació creix a una velocitat exponencial. Per tant, segurament, algunes d'aquestes que ara hem escrit doncs, quedaran curtes, o algunes doncs, ens les haurem deixat i estarem obligats a incorporar-les per avenços tecnològics i demés. Aquesta estratègia, com dic, no va ser, doncs, no l'havíem feta només com un exercici acadèmic o estratègic, una reflexió institucional, que hem fet a lideratge, efectivament, però l'important és que ha estat un exercici de consens. En aquí hem participat totes les universitats, en aquí hem participat, és a dir, doncs les persones, els experts, vicerectors o directors i directores que estan al càrrec de la transferència i la innovació doncs, hi han participat els mateixos experts dels centres de recerca, dels instituts de recerca vinculats als hospitals, dels centres tecnològics, de les associacions empresarials, d'algunes patronals empresarials, d'alguns centres tecnològics, és a dir, hi han participat prop de, o més d'un centenar de persones, inversors, hi han participat escoles de negoci, bueno, per tant és molt plural. I això el que permet és haver recollit i haver doncs, identificat quins són els objectius que Catalunya té en l'àmbit de la transferència pels propers anys. Ja només apunto, ja parlarem segurament més extensament, hi ha 5 grans eixos o 5 grans àmbits en el que sí o sí s'ha de treballar. I els 5 àmbits s'han d'anar desenvolupant i treballant a la vegada. No es pot començar per uns i l'últim any... No. Un és l'àmbit del talent. L'altre és l'àmbit de l'empresa o de la relació acadèmia-empresa. L'altre és el que anomenem escalat. Efectivament, com bé diu la Lourdes, ja fa temps que fem recerca molt bona d'excel·lència i transferència, però el que hem de fer és augmentar una escala logarítmica, hem d'augmentar el volum, no només amb els resultats, sinó amb la complexitat i amb la sofisticació de les estructures i dels procediments i dels recursos que invertim en l'àmbit de la transferència. I els altres dos eixos serien més transversals i ho impregnarien tot. D'una banda és la part més estratègica, política estratègica de contingut sectorial, política industrial, etc. I l'altra part és del finançament, que no cal que us digui el que és. Per tant, una mica hem marcat aquest full de ruta. És l'inici. Gràcies.
30 anys, has dit. No, d'aquí al 2030. 30, vale, vale. Sí, no, no he posat 30 anys. Que són 6 anys, dos... sembla que falti no, no. Un, però són 6 anys. 7. El 30, vale, vale. Dic 30, dic sí. I és que realment sembla lluny el 30, però el tenim aquí al costat, és veritat. I l'altra pregunta per la Mònica és... bueno, com a empresària i com a expresidenta de la Cambra de Comerç, vosaltres, com a empresa, heu tingut a vegades necessitats d'adquirir, comprar o adquirir coneixement d'algun centre de recerca. Llavors, us heu plantejat de col·laborar amb grups d'aquí o amb grups de fora? Val? I si ens pots explicar, quan hagi tingut, quan has col·laborat, quina és la teva experiència, val? En el cas que hagi col·laborat amb algun grup de recerca universitari. Val? Si és... La pregunta també seria és, us veu apropar vosaltres al grup o us van venir al grup a oferir-vos tecnologies o capacitats? Una mica, moltes preguntes. Sí, bueno, hola, què tal? Bon dia. Clar, jo tinc dos barrets segurament sí. Aquí i llavors és possible que s'embarregin coses i experiències. Per una banda, el barret de, si voleu, empresària, amb una empresa que és molt intensa en recerca i desenvolupament. Per tant, no seria necessàriament potser un exemple, evidentment no ho és, però potser no prou representatiu de les problemàtiques que altres empreses es puguin trobar, o com a mínim això, insisteixo, una mica diferents, però per altra banda, com a presidenta de la Cambra, doncs sí que he tingut l'oportunitat de palpar altres necessitats, potser d'empreses no tan intenses amb el que és recerca i desenvolupament. Per tant, primer us explico una mica les dues visions. Com una empresa amb aquesta intensitat en la recerca, hem tingut moltíssima col·laboració amb les universitats i amb centres de recerca, constant, és constant la col·laboració. I ha fluctuat a nivell de, potser, com de bona o de dolenta, diguem, ha estat la relació. Sempre n'hi ha hagut molta i de vegades hem passat per moments més bons i moments menys bons. Però en general, evidentment, és molt positiva, si no, no continuaríem intentant-ho. Jo sóc gran, crec molt en el que és la transferència. Abans en parlàvem, amb el que és al final tota aquesta recerca ha d'arribar d'una manera o altra a la societat, així és com la convertim en benestar i progrés. No? I per tant, aquest pas hi ha de ser. I l'empresa té la gran sort de trobar-se una mica al mig, de ser el que aquesta recerca, evitar que es quedi en un calaix o en un article i pugui arribar amb alguna aplicació que ens porti aquest benestar i aquest progrés. Per tant, hem intentat moltes vegades tenir aquest tipus de relació amb la universitat perquè ens sentim afortunats d'estar en aquest pas. Però com que nosaltres també en fem de recerca i de desenvolupament, i en fem bastanta de recerca, hem tingut moltes vegades conflictes, permeteu-me la paraula, per exemple, amb la propietat intel·lectual, que és una de les, crec que és un dels tòpics, dels temes que segurament sortirà avui en la nostra discussió, perquè nosaltres hem de poder, com a empresa, utilitzar aquesta propietat intel·lectual i moltes vegades la generació d'aquest coneixement vol mantenir la propietat intel·lectual. I totes dues parts s'entén la seva posició, però hi ha de vegades aquí un petit conflicte. Després, una cosa que ens hem trobat és que hi ha poca... Això és per les dues bandes. Hi ha poc reconeixement per part de la generació del coneixement, diguem universitats, centres de recerca, el que és el món acadèmic, d'aquesta necessitat de transferència de coneixement cap a les empreses. Està mal vista l'empresa perquè, d'alguna manera, té la sensació, l'acadèmia, que tergiverses aquesta recerca fonamental. I, per altra banda, l'empresa... no té la sensació que, o no n'és conscient que l'acadèmia li pot resoldre molts problemes, molts dels reptes que es generen. Llavors, o bé perquè no parlen el mateix llenguatge o bé perquè no hi ha un respecte prou, respecte mutu entre tots aquests dos àmbits, doncs de vegades la comunicació es fa difícil. I, per tant, aquestes són coses que ens hem trobat. Però insisteixo que des d'una empresa que és intensa en generació de coneixement, i també hi ha altres problemàtiques, perdoneu-me, que les altres no tenen, com per exemple que a nosaltres què ens ha passat és que moltes vegades l'acadèmia, quan té un moment en què
veu que pot fer aquesta transferència cap a la societat, normalment la tendència és a crear un spin-off de la universitat. I això és molt bo en molts casos, però s'ha de fer amb compte, perquè moltes vegades les empreses, la sensació que tenen és que no se les ha tingudes prou en compte, particularment petites empreses, i que potser és un producte que podria estar prou proper a una empresa ja existent, i en canvi, si crees un spin-off, li fas una competència que l'empresa la veu com deslleial, perquè l'spin-off pot utilitzar uns recursos i una infraestructura pública, mentre que les empreses no poden utilitzar aquests recursos i aquesta infraestructura. Llavors, si creen un spin-off amb un producte molt proper a un producte ja existent per una empresa, doncs aquí de vegades hi ha aquesta visió, no, de competència. Que una de les coses que nosaltres proposàvem és que, sobretot abans de que es fes el pas de l'spin-off, s'analitzés molt bé el que és les empreses, que en aquest país, a més, hi ha molta desgregació, no? Molta petita empresa, i es fes un anàlisi, un mapa, abans de fer aquest pas important. Però, per altra banda, i permeteu-me ja acabo, com a presidenta de cambra també he vist altres realitats d'empreses que estan molt lluny de les universitats, no seria el cas de la nostra empresa, i que no són gens conscients de que aquestes dificultats que poden trobar en un moment determinat o aquests reptes els hi pugui resoldre la universitat. Llavors, aquí estem molt més lluny, no tenen potser aquests problemes que tenim una empresa intensa en recerca, però en tenen molts d'altres. I des de cambra el que vam intentar molt, perquè per exemple, vam estar amb el Pacte de la Societat del Coneixement, precisament en l'àmbit de transferència, era intentar parlar aquest llenguatge que l'empresa entén per apropar-lo a aquesta generació del coneixement. Jo crec que Biocat, per exemple, va fer una gran feina en el seu moment en l'àmbit de la salut, i vam intentar que això, per exemple, copiar, perquè no cal reinventar coses que ja funcionen, en l'àmbit, per exemple, de tecnologia. I volíem no crear una altra entitat, perquè això també tenim molta tendència a crear entitats, no?, que suposen més despeses, si voleu, esforços que no acaben de concretar-se, i per tant d'aquí defugíem, però sí que com a cambra pensem que podem ser capaços, com que estem molt propers a les empreses, d'ajudar en aquest diguem, llenguatge més proper a les empreses, ajudar a trobar aquests reptes i després anar a les universitats, crear llocs, si voleu, físics, fòrums, on hi hagi aquest intercanvi perquè siguin conscients les empreses de que la universitat els hi pot resoldre molts d'aquests reptes. Sí, realment és tot un repte amb les pimes, i realment al territori tenim moltes d'aquestes pimes que realment costa arribar-hi. A l'altra, per la Sara, doncs, com a inversora o treballar en un fons d'inversió. Bueno, com sabeu, les entitats públiques financem la generació de la recerca, arribem fins a un cert punt, també hi ha projectes de valorització, o sigui, ja no ens quedem ara, cada cop més no ens quedem a la recerca bàsica, sinó que hi ha per part de la Generalitat i de l'Estat, hi ha ajudes per arribar una mica més enllà, però realment necessites inversió per acabar transformant tots aquests resultats, vale, que estan ja una mica més a prop, doncs per acabar-los transformant en productes que puguin beneficiar a la societat, no? Llavors, era la pregunta per la Sara, era quin rol jugueu les empreses inversores en tot aquest engranatge de transferència de coneixement? Moltes gràcies, Lourdes. Doncs potser, si no us sap greu, us poso una mica en context del que faig, perquè sí. No? Sí, que, sí. Així gràcies. Podeu posar el cap. Però els inversors de Venture Capital el que fem és agafar diners d'inversors i posar-los agrupar-los en un fons, el que en diem, i posar-los al servei de les empreses, o sigui, invertint a dintre de les empreses. I normalment invertim en empreses tecnològiques, perquè tenen la possibilitat de tenir un creixement més ràpid. Nosaltres ens guanyem la vida venent després la participació en una empresa. O sigui, invertim, tenim una participació dintre d'una empresa i eventualment la fem créixer i ens venem la nostra participació. Per tant, ens guanyem la vida comprant i venent empreses. En el sector de biotecnologia específic, que és el que jo estic més acostumada i és amb el que treballo, a casa nostra, a InvestReady, portem com unes 30 companyies ara, amb l'actualitat, actives amb les que hem invertit. I aproximadament la meitat
desenvolupen nous, potencials nous fàrmacs. Us ho dic per situar-vos, no? D'aquestes, d'aquesta meitat de les que fan nous fàrmacs, us diria que el 100% tenen una relació amb les universitats i amb els centres de recerca. Bé sigui perquè s'ha transferit una patent amb un spin-out o no un spin-out, bé perquè bé i o, o sigui, les dues coses coexisteixen perquè fem durant la transició, diguem-ne, de l'època que nosaltres les acompanyem fins a arribar a un moment on les podem vendre, perquè fem transferència dintre del projecte mateix. Per exemple, normalment nosaltres invertim un cop hi ha una patent, un investigador i unes dades interessants que s'han provat amb animalets, diguem-ne, amb models animals, i en la nostra inversió serveix perquè aquelles dades es puguin veure en humans, o sigui, per finançar eventualment assajos clínics. Si us en recordeu, quan vam desenvolupar les vacunes, quan es van desenvolupar les vacunes de la Covid, gairebé tothom li sona, doncs la fase 1, la fase 2, la fase 3. Doncs aquesta és la fase que la majoria dels inversors de capital risc estem aquí, sobretot, estem invertint. Doncs quan financem un assaig clínic, per exemple, normalment el financem, part de la feina es fa dintre dels hospitals que fan recerca. Per tant, part dels diners que nosaltres invertim acaben amb els hospitals públics i la transferència es manté, diguem-ne, no només al principi, sinó durant el projecte. Amb què contribuïm nosaltres? Doncs en un espai com el biotecnològic, que requereix d'un producte que surt de l'acadèmia, un possible producte que surt de l'acadèmia, fins a arribar al mercat, aproximadament uns 2.000 milions d'euros i 10 anys de feina, si fas el sumatori de tot el que es gasta, no el que val un concret, sinó de tots els que fallen i si sumes tot el que es gasta perquè en surti un, doncs nosaltres contribuïm amb una part i això és impossible. Amb aquestes quantitats de diners és impossible ni que nosaltres ho fem tot, ni que, òbviament, les universitats i les diguem, les institucions públiques ho facin tot. Llavors contribuïm amb un espai concret per poder portar, en aquest cas, doncs noves medicines al mercat. Per l'altra banda, nosaltres invertim la meitat més o menys últimament ens hem col·locat bastant en fàbriques que produeixen productes per aquest sector de la biotecnologia. Per tant, potser aquesta part de les inversions és, i no tothom, no tots els inversors es dediquen a aquesta banda, però fem inversions també que tenen un impacte eventual en el territori bastant directe. Potser les primeres són més especulatives, si vosaltres voleu, perquè subcontracten bastanta feina i eventualment es venen, no? I la tecnologia, desgraciadament, es pot acabar desenvolupant aquí, però moltes vegades el comprador, en el sector farma català i espanyol, és el que és i adquireix poca tecnologia. Llavors, moltes d'elles s'acaben comercialitzant doncs, amb companyies europees, dels Estats Units i últimament també les xineses. La part més industrial, aquesta sí que té més arrelament al territori i acaba doncs, consolidant un sector que nosaltres, tant una com l'altra, però potser és més evident amb les industrials, no? Doncs un sector que la veritat és que ha crescut moltíssim des de que nosaltres vam començar, moltes de vosaltres ja hi érem en aquest sector, doncs potser fan 20 anys fins ara. Llavors jo crec que té una contribució positiva tant amb les externalitats de portar nous productes que beneficien la salut, sí, com amb la creació de treball. Gràcies. I per la Irene, que tu ets la directora d'un grup de recerca amb reconeixement Tecnio i també formes part de la junta de l'associació Tecnio, que agrupa l'associació Tecnio, agrupa totes les universitats i centres de recerca de Catalunya en grups Tecnio. Llavors, dues preguntes. Quin rol juguen aquests grups de recerca Tecnio en la transferència? I tu, com a recercaire, com investigadora, com creus que s'impulsa, com es pot impulsar l'activitat de transferència i com se't reconeix que facis transferència? Bueno, también por poner, bueno, buena tarda a todos.
Por poner también un poco en contexto, no sé si todo el mundo sabe lo que es un grupo de recerca Tecnio, pero nada, son cuatro cosas. Simplemente es una acreditación que da el gobierno catalán para aquellos grupos que hacen recerca, pero que también hacen actividades de transferencia, es decir, que tienen una relación muy activa con el mundo de la empresa, con el mundo industrial, ¿vale? Entonces, dentro de ese marco, pues efectivamente yo hace unos años tomé la dirección de un grupo que tiene esta acreditación Tecnio y respondiendo a la primera pregunta, el rol de los grupos Tecnio, pues yo creo que combinamos valores importantes para una sociedad, ¿vale? Básicamente, todos los grupos de recerca con la acreditación Tecnio pertenecemos a instituciones, tanto públicas como privadas, que tienen una misión que, o sea, yo la verdad es que perdí un poquito de tiempo en ir viendo la misión de cada una de esas instituciones y es muy similar todas ellas. Al final ofrecemos servicios a la sociedad a través de tres conceptos, que son la docencia, la investigación y una gestión responsable o eficaz de la transferencia, ¿vale? Y son conceptos que todas las instituciones, universidades, centros de recerca, etcétera, comparten. Y yo creo que es importante. O sea, los grupos Tecnio tenemos una faceta docente importante, es decir, desde el punto de vista de la sociedad, pues formamos a esos jóvenes o no tan jóvenes que posteriormente se adentran en el mundo de la investigación o en sus carreras profesionales, las que sean, con lo cual van a parar a empresas. Y creo que somos un puente importante entre lo que es el concepto de la investigación y el concepto del mundo empresarial, de la industria. Y si no me equivoco, conceptualmente, eso es una definición un poquito de lo que es la transferencia de conocimiento. Somos capaces de generar conocimiento y de alguna manera aplicarlo, ¿no?, dentro de la sociedad. Y a través de esa formación yo creo que es un buen ejemplo para poder entender, ¿no?, un poco lo que yo creo que dentro de la sociedad pues, puede generar pues, ese rol, ¿no?, del grupo Tecnio, que no solamente es un grupo de investigación, sino que hace otras cosas que aportan, bueno, beneficios a la sociedad a través de, ¿qué?, bueno, de formación, de competencias, de productos empresariales. Bueno, habría un gran número a destacar, ¿vale? Si miramos un poquito, y eso bueno, pues lo sabemos todos los que estamos aquí, ¿no?, en Cataluña hay más de 2.000 grupos de recerca, aproximadamente la mitad están acreditados como excelencia en investigación, ¿vale?, lo cual es un número bastante bueno. Y, de hecho, eso genera unos grandes resultados que nos hacen estar, como antes habíais dicho, bueno, pues en una posición excelente dentro de la investigación desde el punto de vista europeo e internacional incluso, ¿vale? Y, sin embargo, yo que conozca la acreditación de excelencia, digamos, desde actividades de transferencia, pues yo personalmente, igual de manera equivocada, ¿eh?, pero solamente conozco lo que es la acreditación Tecnio, solamente hay 60 grupos. Yo creo que la diferencia, ¿no?, de números es considerable y yo creo que es un reflejo de esa necesidad de motivar a esos grupos de recerca que seguro que hacen transferencia, pero bueno, ¿para qué me voy a acreditar?, ¿no? No hay un reconocimiento real y eso es, bueno, se traduce simplemente viendo números y se traduce hablando un poco. Ahora me pongo el otro sombrero, ¿no? Soy vicedecana también de la Facultad de Química, vicedecana de Recerca y Transferencia. Y cuando tuve este cargo, pues una de las primeras cosas que hice fue, bueno, no conozco a todos los grupos de recerca de la facultad, voy a identificarlos. ¿Y cómo los puedo identificar? Pues voy a cogerme un Excel y voy a ir punteando publicaciones, proyectos, etcétera. Y de ahí hice una clasificación. La clasificación de recerca era muy fácil de hacerla, muy fácil. La de transferencia ya era un poquito más complicada, pero aún así es posible identificar grupos que hacen también actividades de transferencia, ¿vale? Y una de las acciones, digamos, que hice, bueno, vamos a hablar con ellos y qué es lo que pasa, vamos a ver cómo se pueden motivar. Y digamos que el factor común era ¿para qué? Un académico se nos valora
los papers, los proyectos, se nos valora la docencia también, es decir, tenemos como dos grandes ámbitos de actuación, que es la docencia y la investigación. Pero las actividades de transferencia, pues de momento, pues no quedan ahí un poquito. Alguna institución, por ejemplo la mía, personalmente no me puedo quejar mucho, la Universidad de Barcelona, sí que, bueno, las tiene en cuenta un poco en la valoración del profesorado, pero es, la verdad es que es muy, muy, muy poquito, ¿vale? Entonces, yo creo que hay que, de alguna manera, valorizar ese rol que puede jugar. Ahora mismo le llamamos grupos tecnio, grupos de recerca tecnio, no sé si se tienen que llamar así. Yo personalmente, claro, como soy tecnio desde hace un montón de años, abogaría por ello, pero no sé si se tienen que llamar así o no, pero sí que es verdad que se tienen que reconocer las actividades que hacen, porque yo creo que para la sociedad son muy importantes. Y yo creo que también todas las que estamos aquí, ¿no?, estaremos de acuerdo en decir que si no hay transferencia, no hay innovación. Con lo cual, si queremos que algo, o sea, esto es obvio, ¿no? O sea, el progreso de una sociedad pasa por ahí, pasa porque haya transferencia. Es un poco en cuanto al rol, digamos, del tecnio, de un grupo que conozco bien, porque soy directora de uno de ellos. Y luego, además, también pertenezco a la Junta de la Asociación Tecnio, que yo creo que está haciendo una labor impresionante para, sobre todo, motivar a esos grupos a que salgan y se vean recompensados de alguna manera, aunque solamente sea a día de hoy, a que la sociedad empiece a conocer que es un tecnio, ¿vale? Y entonces, esperemos que esos 60 grupos pues puedan crecer, ¿no?, y puedan dar una visión de país, ¿no?, mucho más importante. Y yo creo que con eso doy una visión un poco, ¿no?, más bien global así de los tecnio. Sí, d'acord. Falta reconeixement per els que transfereixen. Estic molt d'acord. Jo abans no he dit, jo treballo a l'Oficina de Transferència de Coneixement de la Universitat de Barcelona. Soc la directora d'Innovació i Transferència i realment, i tots els que estem aquí ens ho creiem, i realment és falta... Sí que hi ha, últimament, hi ha molta més visualització, jo crec que això ajuda, val? Perquè es visualitza, realment, veiem la Laia com a directora general de transferència, realment si li està donant un impuls de visualització, però clar, al final, dia a dia... Un ejemplo, por ejemplo, sí, dentro de mi institución, la UB, pues un poco para hacer eso, sí, ¿no?, para motivar. Este último año se ha sacado una convocatoria, ¿no?, pues para identificar qué grupos tenían posibles. Así, en fin. ¿No? Yo creo que esto ha sido una buena actuación, que no es, o sea, permitidme el calificativo, no es cara, no, ¿no?, que a veces los recursos económicos limitan, ¿no?, las actuaciones. Y yo creo que puede ser muy bueno, ¿no?, identificar grupos que tienen un potencial para poder ser un grupo tecnio y, sin embargo, no lo son, pues porque les falta pequeños detalles, ¿no? Y entonces les están ayudando, les han puesto un asesor, o sea, que ya no es simplemente una ayuda económica, sino es una ayuda a través de recursos humanos, de, bueno, vamos a trabajar para poder cumplir esos requerimientos que hacen que ese grupo sea, y no quiero ser prepotente, especial dentro de un grupo de recerca, ¿no? Sí, o sea, ha posat un promotor que els està ajudant a fer el pla estratègic i ajudant a buscar empreses per transferir, o sigui, al final els grups, clar, necessiten recolzament i perquè han de fer recerca, han de fer docència i també han de fer transferència. I una mica ara una altra pregunta per la Laia, també, tot i que la recerca i transferència són similars, ja veiem aquí que són diferents, i realment amb la creació de la Direcció General de Transferència i Societat del Coneixement, que conviu amb la Direcció General de Recerca, es reconeix aquesta diferència. La pregunta era, quins recursos té una direcció i una altra i com creus que hauria de ser el balanç? És que és molt interessant, però bueno... No ho sé, a veure, com... Jo crec que és important, sí... Les coses importants li hem de donar la importància que requereix i és proporcional. Ai, perdoneu.
És important que li donem transcendència i quan es posa, es munta una direcció general vol dir que se li dona prioritat política. Per tant, es donarà atenció, per tant, es posaran recursos, per tant, es prioritzarà políticament i es faran incentius i a més. Val? Per tant, jo crec que tot el sector vam celebrar, perquè jo estava fa 11 mesos justament doncs, treballant en aquesta banda d'aquí, per entendre's, estava en aquest cas com a directora d'innovació en un hospital a Vall d'Hebron. No? Per tant, és important això. Aleshores, recerca i transferència no són activitats separades. Vull dir, és que ja fer recerca què és? És generar nou coneixement. Una part d'aquest, a vegades, doncs, pot anar al noble art de crear un coneixement que és acumulatiu amb el que tota la humanitat venim gaudint. Perfecte, i això és imprescindible, és necessari. I acabarà sent una publicació científica que tindrà, doncs, es compartirà entre tota la gent, de totes les disciplines, etc. Hi ha recerca que és més aplicada i està feta des de l'inici per tenir una aplicació, és a dir, escolta'm, quines necessitats hi ha? Doncs vaig a desenvolupar solucions. Bé, doncs aquest és un altre àmbit de la recerca. I aquesta recerca necessitarà uns experts i uns professionals i uns procediments i uns recursos i tot un àmbit d'activitat econòmica i humana que és el que en diem la transferència. I com tots els sectors d'activitats doncs tenen les seves intríncolis, la seva reglamentació, la seva jerga i els seus professionals i les seves maneres de ser. Doncs la transferència és aquesta part concreta. Vull dir, no està deslligat de la recerca. Els investigadors, com els que avui representa la Irene, doncs fan coneixement i l'acaben desenvolupant o aplicant a un costat o a un altre. Aleshores, l'important, jo em torno a referenciar no tant amb... T'agraeixo la pregunta, vull dir, què fa la Direcció General de Recerca? No salvarem la fam al món, ja ho anticipo, ni salvarem aquí doncs, la pau en el món, malauradament. És a dir, jo crec que és un pas més, però vull tornar a fer referència al que he dit al principi. És a dir, no és la Generalitat el que ha de posar més recursos, sinó és el sistema. Fer transferència, jo crec que ha quedat molt clar, només es fa amb èxit si es fa tots els agents del sistema, és a dir, mai és una activitat individual. Fer innovació mai és una activitat individual. Per molt bo que sigui l'investigador o l'investigadora, mai. És a dir, cadascú ha de portar la part en què és bo. I la gràcia és que realment s'alineïn totes les intel·ligències de forma eficaç i efectiva per arribar a bon port. No sé si amb això he respost una miqueta. Recursos mai són suficients. Ara tenim una direcció general. La meva feina és fer-la créixer i la segona feina és posar-la en uns pressupostos que, com heu llegit als diaris o al Twitter, doncs sembla que estem molt a prop ja d'aprovar-los. Per tant, jo crec que l'important és que allò es quedin allà i es faci gran. Però l'important és no només aquesta direcció en aquest departament, sinó el país, les administracions senceres. Jo, si et sembla, encara que no m'ho preguntis, per focalitzar-me una miqueta en la pregunta d'avui. ¿Vale? I aprofitant una mica el que han dit les companyes. Jo m'agradaria, sobretot, que... I, òbviament, doncs avui a l'audiència tenim gent de diferents bagatges i experiències, però que no ens n'anem, sisplau, pensant que transferir és la punta de l'iceberg del més tecnològic. No, avui tenim una emprenedora d'èxit, que sens dubte doncs era una bona científica que després un dia va fer un pas en endavant i pam, es va liar i es va convertir en una emprenedora d'èxit en un àmbit molt tecnològic, molt punter, aeroespacial, perfecte. I tenim doncs una doctora en químiques que també fa doncs, nous materials, investiga nous... Estupendo, ho hem parlat aquí doncs, d'inversió, de venture capital, és a dir, d'inversió de risc en l'àmbit biotecnològic i biomèdic. Vale. Són àmbits de punters en tecnologia. Ara bé, quan parlem de transferència, tot tipus de coneixement és susceptible de ser transferit. Transferit, tots fotem visums, vol dir passar d'un lloc a l'altre, és una transacció de valor, vale, doncs aquí igual. Tot el coneixement és susceptible de ser transferit. I trenco una mica una llança perquè transferir efectivament no només és fer patents, que és un dret d'explotació, o no només és fer spin-offs i fer empreses, que l'objectiu d'un spin-off és morir. L'objectiu d'un spin-off és que arribi a una fase següent per vendre's. Vull dir, tu vens i produeixes i comercialitzes productes. Però es pot transferir de moltes maneres. Es pot transferir fent doctorats industrials, que això és persones que decideixen fer una tesi doctoral, no en un entorn acadèmic per contribuir a fer un nou coneixement, sinó que la fan, òbviament, dirigits doncs, per un catedràtic o una catedràtica d'una universitat, vull dir, és rigorós, és una tesi científica, però l'objecte de aquella tesi és un àmbit d'estudi, doncs pot ser de mercat, és a dir, el paga, el financia i el marca una indústria del sector que sigui, una empresa del sector que sigui. Fer transferència també pot ser fer contractes de col·laboració públic-privats. Fer transferència és el que fan moltes vegades les càtedres a les universitats, aquelles càtedres mixtes, universitat-empresa. Això és fer transferència. Fer transferència
també es produeix en l'àmbit docent, tant per professionals que estan a la universitat i són els professionals del futur, com per gent que són professionals en actiu i fan un màster, un postgrau o l'anèssim curs. I fer transferència també és fer assessoraments tècnics. Vull dir, quan esdevens un expert, doncs tot el coneixement que tu tens quan participes en un consell d'administració d'una gran empresa, allò és transferir coneixement. I moltes vegades és bo que es reconegui i que es pagui, o que es valori, que es valoritzi. Val? Fer transferència també és quan s'adquireix un nou coneixement i s'acaba transformant en una nova guia clínica o en una nova guia o protocol clínic. Tot això es transferia. I això és important. I poso un exemple perquè a vegades potser no ens en recordem de la importància que té transferir també en l'àmbit social, en l'àmbit humanista, en l'àmbit de la cultura i de l'art en general. Els últims Premis Nacionals de Recerca, un dels premis justament que es va donar, la col·laboració públic-privada, era en l'àmbit social. Un gran doctor en Ciències Econòmiques, el doctor García Montalvo, que potser el llegiu a vegades a la premsa general, doncs va fer durant la pandèmia un programa, unes col·laboracions científiques amb la Caixa. I arrel d'això van sorgir moltes dades que es van convertir en algoritmes que el que feien era un model predictiu. I el model predictiu no era altre que poder tenir una eina que et permetés saber amb quina necessitat de tresoreria anirien tancant i fent concurs de creditors totes les empreses. Perquè així l'ICO i tots els instruments de polítiques públiques podien anar preveient tresoreria i saber l'algoritme com es comportaria. És igual, això després ha esdevingut models macroeconòmics de gestió i tal. Això és un exemple meravellós de transferència. Vull dir que, sobretot, quedem-nos en que no és només relacionat amb tecnologia puntera. I després un altre apunt m'agradaria accentuar que també s'ha dit. La recerca que fem aquí a casa nostra és molt bona i així ens reconeixen a fora. La transferència, des de l'inici sí o sí, a banda de ser una activitat intrínsecament col·laborativa, és una activitat global. Efectivament, el que fem aquí competeix globalment i per tant ens adrecem a mercats globals i volem resoldre grans reptes que compartim amb la resta de la humanitat. Ho dic perquè també tinguem implícit que el valor de la globalitat també l'associem a la transferència. Gràcies, és veritat. Necessitem tot l'ecosistema i necessitem de tothom perquè tot això funcioni. I a la Mònica li volia preguntar, ja que has esmentat abans tot aquest teixit industrial que tenim de pimes innovadores o pimes que els hi costa, què creus, quins mecanismes, com podríem ajudar-les a que fessin transferència? Quines idees creus que ajudarien a aquestes pimes perquè poguessin col·laborar amb els centres i d'alguna manera fer transferència? Mira, jo us vull ensenyar que el primer que tinc aquí en aquesta llista posa doctorats industrials. Perquè, efectivament, no sé... Bon instrument. En cap moment... Sí, estic totalment d'acord. O sigui, parlar de spin-offs era... Potser ho he tret en el sentit que és un exemple que crec que ajuda en la transferència, un més, i que té alguna dificultat amb algunes empreses existents. Però, efectivament, hi ha molts altres, i de fet nosaltres utilitzem molt els doctorats industrials. Jo sóc una gran advocadora i des de l'empresa em diuen no parlis tant dels doctorats industrials, que si no ens els prendran. Perquè funcionem molt amb els doctorats industrials, que a més estan codirigits, efectivament, amb un professor de la universitat, però també amb algun doctor que ja tenim incorporat a l'empresa, que n'hi ha molts. I és, la veritat és que és fantàstic. I a més, el percentatge amb el que està finançat el doctorat industrial és al voltant del 70% del cost. Vull dir que és un percentatge molt elevat, funciona molt bé. N'hi ha d'altres, com per exemple les Torres Quevedo, que són ja per doctors, vull dir que també n'hi ha d'altres que segueixen funcionant. Però us vull explicar una anècdota, que m'ho he apuntat aquí perquè no se m'oblidés, una anècdota del programa Investigo. Una mica perquè veiem... No entraré en el que està passant darrerament perquè tampoc és qüestió aquí d'allò. No, és una anècdota que va més relacionat amb el que hem d'interioritzar la necessitat de la transferència en tots aquests actes que fem, no només en crear un spin-off. Hem d'estar constantment perquè efectivament no té per què ser només una cosa superpuntera.
que tota la recerca és puntera, eh? Vull dir que al final és... Però per poder-nos beneficiar hem d'entendre des de tots els àmbits aquesta necessitat. De fet, la conselleria, anteriorment, en un govern anterior, ara no em facis dir, sí, bueno, no recordo que era el Jatxacón, es deia empresa i coneixement, precisament amb l'objectiu, no sé fins a quin punt va acabar de funcionar, però l'objectiu era precisament posar el coneixement i l'empresa en una mateixa conselleria, tot i que això després no fa la cosa, sinó posar-ho precisament per potenciar molt el que és la transferència, perquè deies la transferència no està deslligada a la recerca, però tampoc no està deslligada a l'empresa. No. I per tant, posar-les conjuntament semblava que podia ajudar. Després, cadascú també vol la seva conselleria i no sé si això no va acabar de quallar. Però l'objectiu, si més no, era lloable. Llavors, l'anècdota que us explicava és perquè aquest programa Investigo, que per qui no ho sabeu del públic, és un programa per finançar o ajudar a, ja us diré què, a incorporar recercaires de menys de 30 anys en les diferents... En aquest cas, com es va iniciar, era en els centres de recerca, a les universitats i a les empreses. En un moment en què això es va transferir a la Generalitat de Catalunya, aquest a les empreses va caure del text. I llavors va anar a la Conselleria d'Universitats i Recerca, o Recerca i Universitats, i en el text ja no hi havia empreses. Llavors, en aquell moment, era presidenta de la cambra i quan ho vaig veure vaig dir, què feu? Vaig agafar el telèfon i dic, això no pot ser, perquè les empreses hem de ser-hi en aquests programes de recerca, precisament per assegurar-nos aquesta transferència i perquè també podem optar a recercaires menors de 30 anys a ser incorporats a les empreses. Bueno, jo crec que això es va arreglar, però senzillament és un descuit que segur que no era la mala intenció de ningú, estic segura, és una manca potser d'entendre on arribar a la recerca al final. I llavors, referint-me a Tecnio, jo crec que Tecnio és també un gran mecanisme. O sigui, també hem estat molt defensors del que són els centres Tecnio. Hem intentat que centres com, per exemple, l'Institut de Ciències del Mar, que no ho era, si se'n fes, que no sé si ha acabat sent-ho ja o no, però perquè és important perquè ajuden a aquesta mentalització del que és aquesta relació entre empresa i acadèmia. Crec que els projectes europeus poden ajudar també en aquest sentit. Molts projectes europeus requereixen que hi hagi un 60% o una representació de petita empresa. No s'adapta ara mateix, no és coherent el que és la generació que tenim d'articles científics de primeríssima, diguem, categoria, a l'alçada de les... Si mireu Europa, doncs agafaries, no?, al voltant d'Oxford, Cambridge, i Catalunya està allà. Vull dir que és increïble. I, en canvi, en els projectes europeus no tenim aquesta capacitat de treure finançament aquí a casa nostra. I això seria, jo crec, relativament fàcil, no? I no ens comportaria massa despesa perquè els diners vindrien d'allà. Potser seria un mecanisme que podíem ajudar les empreses. I, en aquest sentit, la Cambra precisament va fer una iniciativa en aquest sentit de fer petits tallers, perquè de recursos, com que sempre anem justos tothom, suposo, però la Cambra hi anava molts, doncs petits tallers per fer la primera passa, diguem, perquè sigueu conscients, així és com es busca, sigueu conscients que hi ha aquests projectes, que si d'aquesta manera s'hi pot entrar, perquè tots sabem que entrar a projectes europeus no és una cosa fàcil, eh? Un cop ja estàs entrat ja és més fàcil, però entrar-hi costa entendre-ho. Potser aquí també seria això. Clústers que siguin enfocats també funcionen molt bé. Crec que de vegades ens falta, vull dir, és millorable el que és el coneixement del nostre teixit productiu i per tant, un bon mapeig de teixit productiu i associatiu o associar-nos amb clústers també funciona molt bé. I per descomptat, els que s'incorporin, que jo crec que això ja ho has dit, Laia, que està en aquest pla, que no n'era conscient de cambra, que sí que n'era conscient ara perquè s'ha publicat, però quan s'estava desenvolupant, malgrat com a cambra vam estar en el pacte de la Societat pel Coneixement, crec que no hem estat involucrats en aquest pla que es va presentar de transferència, però sí que crec que has esmentat que hi ha indicadors de transferència
en el que és l'acadèmia, i jo crec que això és fonamental. O sigui, han de veure que això també els fa progressar professionalment, no només els articles, sinó que és un indicador de la transferència que s'ha arribat a fer. Bueno, jo crec que més o menys he dit uns quants, sí. Molt. Ho deixaríem aquí, després potser de les preguntes. Tenim feina, sí, però bueno. I per la Sara, els perfils, quan creu empreses, els trobeu una mica... Quin és el repte quan creu empreses o quan al final... Que, ja ho saps, estàs al començament en creació d'empreses, però després també estàs... Escolta, Lourdes, et sap greu si faig una pregunta? Perquè... I tant, ah. I tant. No, no em sap gens de greu, que vull dir que la pots fer perfectament. Així. No, no per, no per sí, crear sí. polèmica, sinó perquè em genera curiositat unes coses que... Després sí, no... i tant. Ho entenc, eh? Però em genera curiositat una cosa que has dit tu, Irene, i una cosa que has dit tu, Mònica. Aviam, vaig per la Irene primer. Aquest, la pregunta que tinc per tu és, aquest reconeixement que busqueu, no?, de la part de transferència, una, quines idees tens perquè passi efectivament, i dos, com minoraria això la transferència de coneixement? Saps? No... Tengo una respuesta muy fácil, muy sí. rápida, ¿vale? Y es para que las actividades de transferencia sean efectivas, al final en los grupos de recerca se tienen que incorporar perfiles que no son totalmente investigadores. Vale. ¿Vale? Y esto es así, ya. Por lo menos mi experiencia es así. Esos perfiles los tienes que mantener como grupo, porque no entran dentro del perfil de la institución de recerca, ¿vale? Entonces, mantener eso es muy complicado. Tienes que tener recursos económicos, y ya no solo recursos económicos, sino convence tú a un recién formado que no, lo importante no es hacer papers. Lo importante es hacer convenios con empresa para solucionar necesidades de la empresa. Convéncele. Te dice que por qué. Entonces, esta es para mí una respuesta así... Creus, com reconeixeries això per millorar? Al final, el reconocimiento, o sea, los académicos, o sea, hablo del mundo universitario, o sea, tenemos un salario fijo muy bajito que se va incrementando con qué? Con quinquenios. Quinquenios y sexenios. Sí. Ya. Un reconocimiento económico. No sé. Reconocimiento económico. Mm. Eso es uno. Pero a lo mejor diría que igual no es el más importante, porque esas personas que hacen transferencia hacen recerca, con lo cual ya tienen el sexenio. Yo creo que lo más importante no es eso. Lo más importante es un reconocimiento social para mí. Igual soy muy altruista, pero yo cuando a veces estoy en determinados foros, bueno, pero ¿tú qué haces? Bueno, pues yo transfiero resultados a empresas. Y muchas veces dicen, ¿pero para qué? Y hombre, pues porque luego, ¿tú sabes qué satisfacción ver un producto que funciona mejor por una pequeña aportación de mi grupo? A mí eso me resulta enriquecedor y me merece la pena. Entonces, eso solo a lo mejor es difícil para convencer, sobre todo a alguien que comienza. Si ya tienes a lo mejor un histórico es más fácil, ya estás asentado, ¿no? Ya, pero para el que comienza es complicado, es complicado. Y eso a mí, por ejemplo, me está pasando, o sea, con mi propio grupo, me pasa a diario, sí, sí. Pero yo lo veo también en la facultad. O sea, intentar convencer a grupos para que hagan transferencia más activa es difícil. Al final, el grupo que hace muchas actividades de transferencia, nosotros, por ejemplo, tenemos un sistema de cualidad, que es una cosa, es una de las acciones o criterios que venían un poco impuestos por el sello técnico. Y que al principio a todo grupo de recerca le resulta muy complicado, ¿no? Ostras, ahora tengo que implementar en mi grupo un sistema de calidad. A mí me parece súper beneficioso, súper. O sea, es de las mejores cosas que ha hecho, el sello nos lo da Axio, es para mí una de las mejores cosas de Axio. Porque al final somos grupos de investigación que trabajamos a través de registros, actas, procedimientos, y eso es trazable, eso no se pierde... Esto es importante. Esto es un poco lo que decía al principio, ¿no? El plan estratégico de transferencia de conocimiento. Cuando las cosas quedan por escrito,
la ruta es más fácil de seguir. Bueno, no sé si eso responde mucho a tu pregunta, pero bueno, me ha venido así un poco... Tu preguntaves si ens costava incorporar o trobar talent, no?, per les empreses. Cada cop menys, la veritat, perquè el que passa en el meu sector és que fa temps no existia o era molt incipient i ha anat creixent. Llavors, cada cop ens costa menys trobar gent. El que jo busco normalment per les empreses és emprenedors en sèrie, o sigui, gent que ja hagi fet la feina que necessito que es faci dintre les empreses. Llavors, després de molts anys d'estar-hi, doncs ja vas tenint una xarxa de gent que, col·laborant, nosaltres finançant la institució, portant la investigació al principi, no?, o la IP, els hospitals col·laborant, etc., doncs hem fet aquest recorregut, no? Llavors, ostres, és molt diferent la meva feina ara, doncs, que fa ni 10 anys. En menys de 10 anys he vist aquest canvi. Llavors, incorporar, com els incentivem? Doncs és que hi ha una... Clar, jo entenc el que tu dius, el reconeixement és superimportant, no? Però en el meu humil àmbit, diguem-ne, que és el dels diners, les coses són molt fàcils de comptar. Es compten amb diners. Llavors, i quan en tens pocs, doncs amb diners i amb accions dintre de la companyia. Així atraiem el talent i pren un tipus de persona, aquell o aquella, que té interès en jugar-se una mica la vida per tenir una participació molt important en una companyia per poder, eventualment, si li surten bé les coses, que no sempre passa, doncs, com es diu col·loquialment, forrar-se. I això és el que volen fer els emprenedors. Llavors, en aquest sentit, és bastant, bueno, és bastant senzill. I jo crec, la veritat, que molts dels nostres emprenedors o iniciadors de companyies, perquè no acaben sent emprenedors, són investigadors que tenen una participació important a l'empresa. I ja he pogut veure amb el meu període de treball... doncs investigadors que han guanyat uns calerons i això està superbé. Jo crec que també, o sigui, els investigadors, encara que teniu principalment una càrrega vocacional, està molt bé que us pugueu guanyar la vida. Totalmente de acuerdo. Sí. Però no creus que també esto està molt condicionat per el sector? Clar, jo tinc el meu de biotec, però em penso en un tècnico com el que estàs dient, no? En un grup tècnico que tens els sexenios i tal. Ostres, si això fos una empresa... tindries un incentiu per haver facturat. No sé, és molt senzill. Sí, com més contractes, sí. Des del punt de vista, sí, clar. I això, i no veig per què no ho heu de tenir vosaltres en un grup, no? Clar que... No sé, no, com ho teniu muntat. Tu, Laia, volies dir alguna cosa. Tu, Sara, li volies preguntar una cosa a la Laia o la Laia ja... Jo li volia preguntar una cosa a la Mònica. No m'hi he acaparat, tampoc, eh? Sí, sí, clar. I tant, clar. Quan s'acaba? És que ja... La Nora m'ho ha dit, quan s'acaba? Quan és? Ah, va. D'acord. Doncs m'aprofito. No, o sigui, jo una pregunta que tinc de la transferència que tu mencionaves, Mònica, de les empreses que existeixen al teixit, almenys el que em trobo jo, i no sé si... Bé, no sé. És que el teixit... català, productiu, és a vegades amb algun... té poca dimensió. Hi ha molta pime que és molt justet el que pot arribar a invertir, per exemple, i tal, no? En biotec ho tinc claríssim que, per exemple, el nostre teixit d'empreses grans, tipus, diguem-ne, doncs els Esteves, els Miralls, els Ferrers, tenen, bueno... cadascú la seva estratègia i un interès en transferir, en adquirir tecnologia, però no és excessivament gran. De fet, no, la major part dels invents que financem i de les tecnologies no els hi arriben amb ells, no? I ells són companyies que tenen una certa dimensió. Però jo m'ho penso des del punt de vista de companyies universitàries... potser falta una mica de dimensió, no?, amb el teixit empresarial, recursos i assegurar que amb els recursos d'una pime pots portar aquell invent o aquella tecnologia en un lloc que tingui sentit i que eventualment la universitat i els investigadors
puguin rebre un benefici econòmic. Sí, efectivament, més del 99% de les empreses catalanes són petites i mitjanes, però hi ha més petites que mitjanes i efectivament és un teixit, és aquest el nostre teixit, és veritat. Jo crec que això va una mica amb el tarannà, que som tan puristes amb segons quines coses que en lloc d'ajuntar-nos ens anem dividint i això és així. I falta tenir empreses catalanes grans. O sigui, jo soc gran defensora de que hi hagi empreses catalanes grans, d'aquí arrelades al territori, però grans. I això costa, efectivament costa, sí. De tota manera, jo penso que tenim una responsabilitat entre tots, i segurament aquí més l'administració que cap altra, d'ajudar aquestes empreses que es facin grans. Hem d'ajudar que aquestes es facin grans i precisament la transferència les ajudarà a créixer. No només les ajuda a néixer, les ha d'ajudar també a consolidar-se, a fer-se més robustes, a créixer. I també, d'alguna manera, potser hauríem de, com a país, mirar d'ajudar que no surtin cap a l'exterior. El que acostuma a passar és que quan es ven una d'aquestes empreses, es ven normalment a capital estranger, a fora del territori català. I això també potser hauríem de promoure que entre nosaltres ens compréssim en lloc de dividir-nos i que ens comprés un altre. Però vull dir que això ja entraríem potser en altres polítiques. Però efectivament jo crec que és així, aquest és el teixit, que l'hem d'ajudar a fer-se gran i que la transferència en tot cas ajuda precisament a això. Jo volia dir alguna cosa, ja he perdut el fil amb mi mateixa. Jo volia posar una miqueta una reflexió, i a propòsit del que m'ha dit, i no focalitzat una mica cap a el que suggeria la Irene, sinó una mica com una reflexió així en general. Estem davant d'una activitat de risc implícit. Vull dir que estem, quan parlem de transferència, hi ha un risc. Vol dir que molts es quedaran pel camí i molts fracassarem entremig. La gràcia és saber-ho quan abans millor. Funciona o no funciona? Que no funciona, fora. Abandonem ràpid, perquè si no anirem perdent temps. Estem treballant en temps. Aleshores, els grups de recerca, com a unitat fonamental, funcional, i les entitats de recerca, les universitats, al llarg de les últimes dues dècades han canviat extraordinàriament. Primer, que realment apreta la sabata. Malauradament, en el nostre país, els investigadors, les investigadores, els professors universitaris tenen uns sous que no són comparables amb els dels nostres països. És així, que no, segurament no prioritzem prou la recerca i la ciència en el nostre país, segur. Donem prioritat, segurament a altres, i tenim la riquesa o la capacitat de recursos que tenim. Vull dir que això apreta. Per tant, aquesta gent dedica el cos a la ciència per motivacions més intel·lectuals i de compromís i més transcendents que no per fer-se rics. Això està clar. Gràcies que en tenim. Dit això, jo crec que tornant a que hi ha grans canvis. Fa 20 anys en aquest país eren molts pocs els grups que feien recerca en projectes internacionals. Vull dir, un embolic de l'ample. I com a molt, hi havia alguns que participaven en el que es diu un work package, vull dir, un paquetet d'alguna activitat. I al llarg del temps això s'ha anat sofisticant. Aquest país realment ha fet un exercici i s'ha posicionat. Llavors, molts són els grups que han naturalitzat que hi hagi una persona que mig part-time o full-time es dedica a la gestió dels projectes, a la sol·licitud, a la gestió econòmica, tècnica, a les memòries, a les auditories, a la gestió dels projectes, dels consorcis, perquè el grup veu que tenir un perfil així, o la pròpia activitat del grup genera uns romanents que dius, el reinverteixo en tenir una persona que em permet fer nous projectes. Per tant, és una dinàmica que s'ha anat entrant. En l'àmbit de la transferència, a banda del concepte del risc, hi ha un concepte que és transcendent, que segurament és una de les barreres limitants que tenim, que és el factor cultural. I és el fet de ser conscient, i per això cal que fem molta formació, sensibilització, casos d'èxit, moltes de les coses que s'han dit aquí, que coincideixo plenament en el diagnòstic. Però és un tema cultural. És a dir, jo crec que els grups tècnio, hi ha grups i en centres, tal, van ser uns agosarats, uns avançats, unes gazeles que de seguida es van llançar a fer això. Vull dir, van ser alguns que heu estat exemple de bona performance i de bons resultats. Però segurament hem de fer una mica el que després s'ha comentat, és a dir, que els propis grups tècnio, el que ha de tenir segurament, i no estic dient, vull dir, al final una part del finançament de tècnio acaba sortint de la direcció que ara ostento. Per això ho dic en general, no vull personalitzar, però vull dir, els grups de recerca al final han de veure que dedicar-se a la transferència en si mateix és un guany en absolut
pel tipus d'activitat que té, pel retorn d'imatge, de reconeixement, de satisfacció, de productes que rep, de posicionament, d'influència i retorns econòmics. ¿Vale? I efectivament, vull dir, al final, un investigador o una investigadora pot, o sigui, sapigueu que quan hi ha unes patents, les patents és un dret d'explotació, vol dir que ja legalment tothom t'autoritza que allò és teu i que tu pots explotar i et protegeix de que ningú més ho faci, això és una patent, és un dret legal. ¿Vale? ¿Vale? A les patents són de la universitat o són del centre de recerca, però posa que l'inventora és la doctora García. ¿Eh? ¿Vale? I quan aquella patent s'exploti, se li donarà un tros a la doctora García perquè s'ho gasti amb el que vulgui. I segurament una part ho dedicarà en el grup perquè estarà agraïda i voldrà reconèixer la gent que ha treballat amb ella. Però una part podrà fer el que vulgui, com si vol comprar un cotxe, una casa, el que vulgui, el que sigui. Val? I això és important. La pastanaga econòmica sempre funciona, és així i s'ha de tenir en compte. Llavors, quan parlem dels sistemes de transferència, hem de tenir unes normatives i hem de tenir unes polítiques internes que incentivin i que reconeixin i que la institució vetllem perquè els retorns en els investigadors i les investigadores siguin els màxims. I no les persones que estan ja liderant els grups, que sí, que moltes vegades són els que s'hi han posat, han arriscat més o han fet que allò sigui possible. Però a tothom, si hi ha una tesi d'una persona que és jove biològicament, perquè potser té 25 anys, 28 anys, i està fent una tesi, i allò és amerita, que hi hagi una part inventiva, també, vull dir, a tothom que hi hagi participat, s'ha de ser generós i just en el repartiment. Val? Per tant, poso l'exemple més bèstia, si voleu, vull dir que, que és Estats Units. Vull dir, Estats Units, el tema cultural, ja ve de mena. Ja sabeu que són els reis del màrqueting, són els reis de la comercialització, allà tot es compra i tot es ven, hi ha una competència ferotge en tots els àmbits. No sé si hem d'anar allà o és el model a seguir. Cadascú el que cregui, no? Però allà això va molt més avançat. Vull dir, fa 40, 50 anys ja venien amb el xip. Perquè allà tu l'1 de gener no aixeques la persiana i tens el sou garantit per tot l'any. Ni els professors universitaris, ni els investigadors, ni els de les tesis, ni els tècnics, ni ningú. Els professors universitaris aquí tenen com a mínim un 85% del salari el temps. I a més l'altre 15 restant te'l buscaràs tu amb un parell de projectets o projectes, és igual. ¿Vale? En allà no. Llavors hi ha una competència perquè allà tu no estàs de per vida fins que et jubilis i un catedràtic ja ment. Adiós, bye, bye. No. En allà, la ciència i la recerca també és un tema competitiu. I si funciones, estupendo, se't premia i continues. I si no funciones, se't dona una advertència i en 2 anys ja veiem si et recol·loques. I si no, doncs estupendo, doncs mira, fins aquí ja no reps més finançament, no ets prou productiu, no aportes valor a la comunitat científica. ¿Vale? Per això dic, i estic provocant, a passar-nos-ho bé, que crec que és bo entendre que també, com en tants altres àmbits d'activitat, doncs mira, doncs sí, doncs efectivament tot canvia i l'activitat científica i de generació de coneixement i l'activitat de transferència també implica que anem veient quins models hi ha per finançar-los, perquè les fonts públiques són el que són i el que hem de fer és invertir-les perquè multipliquin, perquè més grups de recerca, més entitats s'afegeixin al carro de la transferència. I cada vegada més estem fent que la recerca, efectivament, una de les barreres que hem parlat, per això estem parlant, era com es valora, com es mesura la qualitat o no de la recerca. Doncs, amb citacions en les publicacions, perfecte. Allò, quanta gent de la comunitat científica ha llegit allò i ha posat un like, allò és valor. Vale. Una mica, per tant, amb quines publicacions fas, però vull dir, bàsicament a vegades és l'única moneda, l'única divisa, malament. S'ha de diversificar i s'ha de posar altres indicadors de mesura d'impacte. Aquesta gent, els inversors, foc i moniment, sí, però cada vegada més esteu posant altres mesures, llocs de treball que generen, impacte social que té aquella solució, com transforma el sector econòmic al qual aplica, fa un canvi de paradigma, desmuntarà les regles, trencarà la competència, posarà barreres d'accés a un bé comú universal, vull dir, és igual, vull dir, cada vegada estem entrant en altres lògiques de la mesura. No? I ens crec que hem de fer? Han de coexistir doncs les necessitats micro del continuar, però a vegades també, sí, a tots ens apreten molt, vull dir, hem d'acompanyar a fer aquesta transició en la modificació permanent de com es finança la recerca i com conduïm la recerca. Estic segura que la doctora García doncs, permanentment està dirigint tesis i els nous doctorants que té, doncs segurament ja els va inculcant això, segur, perquè és gent de la casa. I el que hem de fer és això, que la generació nova d'investigadors i d'investigadores, que fa rato que no parlem de les investigadores, malament, i els nous lideratges ja entenguin l'activitat de recerca com això, que sí o sí estan cridats a fer transferència. Sí o sí, a que el seu coneixement
acabi impactant d'alguna manera en la societat. Els necessitem, sí o sí, no serà una opció, serà una necessitat, no vull dir obligació, però serà una necessitat. Vale? Pues això volia dir. Molt bé. Laia, serà algo normal. Sí, que jo sí, crec que això és normal. Normal, normal. Ara, a veure si algú del públic que voleu fer alguna pregunta. Hola. Volia fer algunes puntualitzacions i un comentari, una mica pregunta. Com anomenaves, Laia, les diferents transferències, jo n'afegiria una que va una mica quasi lligat a el que després ha sigut els doctorats industrials, però nosaltres ens hem sentit molt que fèiem transferència, se sent? Sí, sí. Quan l'empresa amb la que hem col·laborat ens pren la persona que ja està treballant. Que dius, l'hem estat formant i ara que ja en sap, se me'n va. Que és una desgràcia pel grup, però sents que estàs fent transferència, que també és una satisfacció, no? Ara doncs, potser s'ha formalitzat una miqueta més, bueno, o addicionalment, o s'ha potenciat amb els doctorats industrials, no? Però... Transferència de talent. De professionals, de evidentment, clar, aquesta és la primera. Perquè sí, sí. El que nosaltres estem fent ho portes directament a través de la persona, no? M'encanta que hagis dit i ens sentim orgullosos de que això passi, perquè jo em pensava que anaves a dir... Hi ha hagut un moment que he pensat... Bueno, les dues coses... L'eduquem i llavors se'ns en va. Jo dic, bueno, és que és la vostra coses, responsabilitat. És no, una mica la formació. Clar. Jo crec que ens hem de sentir tots molt... Vull dir, ho sents com la teva feina? Estem en el camp acadèmic i estem formant gent. Clar. I aquesta formació, doncs, ha d'acabar, ja no? Entre altres coses, perquè tampoc hi ha capacitat d'absorbir tot aquest coneixement, tota aquesta exacte, gent. Exacte, no? També se'n va en part perquè la universitat, si no tens el projecte, aquesta persona està temporal i al carrer i mal pagat i tot el que vulguis, no? I per tant... Que aquest seria un altre tema de debat, també. Sí. Que també ens donaria per una festa. Sí, com a tema tècnic, volia dir que sí que hi ha un cert retorn, que és... Per exemple, hi ha convocatòries que si no tens el segell tècnic no pots participar. Vull dir, que hi ha una miqueta d'incentius, sé que s'està treballant perquè sigui una mica més significatiu, no? Però... Sí, sí, totalment d'acord. Hi ha alguna coseta, sí, però... És poqueta cosa, eh? Però, bueno, és dir... Encara incipient, jo crec que en la línia del que dèiem, que jo crec que ens hem repetit, vull dir que ens hem repetit, però que és cada cada clar, que... És un tema de cultural, que hem d'anar entenent que això és una necessitat i això és un tema cultural que l'hem d'entendre tant per la banda de l'acadèmia com per la banda de l'empresa, que també ha d'entendre que ha d'anar a buscar la solució també allà on es genera aquest coneixement. És un tema cultural, però que els incentius, no ens enganyem, ajuden. I que si per un professorat no només hi ha el seu recorregut professional es mesura en cites als seus articles en única i exclusivament, doncs farà articles perquè se citin. És així. Sí. Si en canvi el seu reconeixement professional també es mesura i reconeixement, tant parlo a nivell econòmic com esdevenir catedràtic, per exemple, no? Vull dir, un reconeixement de la seva trajectòria professional també es mesura la quantitat de, no ho sé, de patents que ha ajudat a fer o de gent que ha col·locat empreses, no ho sé, o de doctorats industrials o de, bueno, transferència en tot el seu àmbit, sentit més ampli, doncs també s'ha de... Això està claríssim i també ho patim a dintre de la universitat, de vegades que el que ha fet molts articles perquè està fent paper i llapis, diguem, amb ordinador ara, al final no és la persona que et munta un laboratori que el necessites per la docència. I clar, i si muntes el laboratori és fantàstic per d'allò, però compta poquet. I és una mica pervers tot el sistema, això de canviar. Oye, yo quería añadir una pequeña cosita ahí desde el punto de vista académico, porque es que que no es lo mismo tampoco un profesor que solamente hace recerca que un profesor que transmite sus vivencias con la empresa al que está formando. Sí. No tiene nada que ver. Y sin embargo, esto sí que pasa. No, es verdad que encontrar un indicador para eso lo veo imposible, pero es un valor añadido que tiene un docente que hace transferencia.
Ai, deixeu-me afegir una cosa més. De la mateixa manera que les empreses a Catalunya són molt petites, els centres de recerca i tecnològics, particularment els tecnològics, també ho han estat. Jo crec que hi va haver un moment en què es va fer una feina important d'agrupar centres tecnològics i d'aquí va sortir Eurecat i l'EITAT, o sigui, em sembla que tots dos, però particularment Eurecat, va juntar molts centres tecnològics i si ens comparem, com per exemple amb el País Basc, no? Que tenen centres tecnològics molt potents. Però aquí el que dèiem, jo crec que ja va una mica amb el nostre tarannà, però també potser si n'hi haguessin menys entitats però més potents també ajudaria de la mateixa manera que les empreses. Sí. I de passada també els inversors també està bé que reconeguin, per exemple, una col·laboració estreta universitat-empresa a l'hora d'invertir en una empresa. No? Una empresa guanyarà en valor si té una bona coordinació o col·laboració amb una universitat o amb un centre de recerca, guanyarà en valor. Si això l'inversor també ho reconeix, potser també és una manera de fer anar la roda. Tu això crec que, no sé, és interessant això perquè em va el que faig jo cada dia, no? Però que potser ja ho és, no dic que no. Clar, molts exacte, és el que t'anava a dir, no? Envio segur. Envio segur. Segur. Perquè nosaltres quan valorem una companyia mirem els papers que han publicat, mirem que la patent, etc. Llavors, el fet de la transferència en si mateix és com... Clar, sí, ja està intrínsec, clar. No? I no, però clar, és vital perquè, per exemple, el que fan a l'oficina de la Lourdes, que identifiquen quines són les tecnologies que té més sentit que la universitat, que té uns recursos limitats, inverteixi per patentar. Això és superimportant. I que hi hagi recursos per això és superimportant, perquè per muntar tot el que ve darrere, que és on estem jo, per exemple, no? La porta esperant allà que hagin muntat l'spin-out, és bàsic. És bàsic. I sense, és que hi ha, no només pel valor de la companyia, que també valor econòmic que tu li assignes quan inverteixes, sinó per la pròpia existència del nostre negoci. Clar. És bàsic. Bueno... I una cosa més encara, perquè hi havia aquí una membre de l'IEC, l'Institut d'Estudis... Mireia. Sí, l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, no l'Institut d'Estudis Catalans. Doncs sí. ha estat un bon exemple, jo el coneixia des de fa molts anys i ha patit una transformació precisament en aquest sentit, en apropar-se moltíssim al que és el món de l'empresa. I crec que és un bon exemple a tenir com a referència, que segur que n'hi ha d'altres, però aquest definitivament és un. Sí, sóc jo. De fet, sóc jo de l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya. Ha sigut una coincidència, perquè just he aixecat la mà, no?, per fer la pregunta. En llenço unes quantes, ho faig així una mica com val tot en conjunt, perquè justament estic a l'oficina de transferència i per tant crec que connecta a primera mà a tot allò que ens passa. Són diverses coses i crec que tocaré tots els temes. Un és aquest factor econòmic que crec que comentava més la Laia. Hi ha molts investigadors que el tema econòmic és inexistent, és a dir, és totalment vocacional i això ens hi trobem perquè justament a transferència fem aquest impuls o els volem ajudar i els hi diem, i l'argumentari és tenir més recursos per a vosaltres, al final jo no hi guanyo res, no? com a agent de transferència. I sembla molt complicat i molts dels investigadors els diem, home, però això és transferible, això ho podem patentar, el que sigui, i ho volen totalment obert. No volen fer cap diner amb això, no volen transferir res. A vegades costa de convèncer perquè són ells mateixos els qui no volen fer, tot i que nosaltres posem els recursos humans. Fem tot l'impuls, els portem tot el procés, els hi comentem que els ajudarem, els anem a buscar les empreses. Aquest és un altre tema, perquè quan parlem de transferència, doncs ningú ho coneix, i jo em trobo moltes persones que els dic el que faig i em diuen, no? Ara, si em poso el títol de business developer, això sí que mola, no? I llavors sí que s'entén. Al final ho fem tot nosaltres, fem tot el procés, anem a buscar empreses. Això també és part d'aquest business development, però no queda tan xulo i per tant no reconeix. Llavors ho lligo amb aquest reconeixement, és cert. I la transferència està molt poc reconeguda, perquè
intentes anar als llocs dient que ets l'agent de transferència i et fan molt poc cas, perquè què és això, no? Llavors, m'agradaria també preguntar per tu, des d'InvestReady, i mostra't una mica de la boca de Mònica, perquè ho anava a comentar, què podeu fer els inversors al final, que sou qui invertiu amb el nostre portfoli o a qui anem, no? Nosaltres estem interessats en un cert portfoli d'empreses que diem són susceptibles de la nostra transferència, en el meu cas sector especial, però cada sector té el seu, no? I les hem d'anar a buscar, no ens acaben de conèixer, potser no es fien de la recerca i les hem d'anar empenyent. Crec que és molt bon apunt si des de la inversió es fa el push cap a l'altra banda, de dir, no, a veure si tu estàs, per exemple, doncs fent contractes o llicenciant certa tecnologia amb aquests centres o amb aquesta recerca i llavors et donar més punts. Jo crec que això seria molt bo, no sé si ho podeu fer, si ho esteu fent, si no, si puc demanar-ho una mica, però sí que no, una valoració de que així això podria ser algo factible i que jo crec que us beneficiós per tothom. Jo crec que hi ha coses que totes nosaltres fem que revertiran eventualment amb un bé major, no? però que és molt difícil assignar-li una immediatesa. No? Llavors, jo crec que vosaltres, tu en el lloc que estàs i jo en el lloc que estic, el que podem és crear exemples de tecnologia transferida i que li ha anat bé, en el meu cas, que és molt bonic, amb els pacients, amb l'investigador, a la universitat i a mi com a inversora, no? I els que inverteixen amb nosaltres. És una feina com molt a llarg termini, és que és així. I, a més, no tots els investigadors han nascut per transferir. Això també s'ha d'entendre, que tu prediques allà i qui li encaixa, li encaixa, i qui no li encaixa, doncs no. El meu negoci, mira, per posar-vos un exemple, jo més o menys cada any veig 300 projectes nou que tenen alguna cosa a veure amb el que jo inverteixo i acabo invertint en 5. Per tant, hi ha un embut que és superestret i no és per molta gent això. Sí, però quan vas traient exemples d'investigadors, això es transmet, no? I tu vas veient que amb les diferents generacions de persones, ostres, no fa tant, un empresari era un home amb corbata i americana, que tenia una indústria molt gran, que fumava un puro, i ara els empresaris, no, jo hi vull com bambes, perquè soy emprendedor, o sigui el concepte, no? Que em fa molta gràcia a mi, perquè són gent que van amb bambes, no? Els emprenedors. Però que ha canviat la mentalitat, i abans, fa 20 anys, no en trobaves tants, i ara, llavors, bueno, jo tal com ho prenc és una feina com de fons que has d'anar fent i que té potser molt poca immediatesa, no? O sigui, és difícil veure els resultats al final, però que poc a poc els vas veient, i a la mesura que vas posant anys, almenys en el nostre sector, amb la Laia i amb la Lourdes, que ens coneixem molt, sí, fa molts anys, dius, ostres, saps, d'aquí 10 anys veuràs una diferència, no? No sé, és tal com ho veig jo, no? perquè sí que és veritat que no és per tothom, i quan estàs allà picant pedra amb els investigadors, doncs no tots són d'aquesta corda i no passa res, saps? Has de trobar els que els interessa. Vinga, jo et responc amb un parell d'anècdotes personals, d'experiències personals. ¿Vale? Quan em vaig incorporar al Vall d'Hebron, jo venia de Biocat precisament, em vaig incorporar a Vall d'Hebron, la meva posició era directora de desenvolupament de negoci. En aquell moment allò era una heretgia. ¿Vale? Jo me'n recordo, i la segona anècdota era que me'n recordo que un dels grans capos en el seu moment, de recerca d'aquell hospital, em va dir, i aquesta ve a enriquir-se de la nostra recerca. Ahir li vaig enviar a aquest senyor, que s'ha convertit en un emprenedor, una nota d'un diari, vaig dir, escolta, mira que hi ha això, he pensat en tu, diu, collona, diu, estaràs avui al Mobile i ens veiem? Dic, vull dir, amb 7 anys, el canvi que ha fet, vull dir, és igual, els de transferència, vull dir, tots els que, doncs en el fons hem vingut aquí una mica a liar la parda, és a dir, a transformar coses, perquè si seguim fent les coses tal com les fèiem, doncs malament. Continuo amb l'anècdota personal. Jo en aquell moment li vaig dir al que em va contractar i em va fer confiança, no? El doctor Joan Comella. Hosti, Joan, i jo, exactament què he de fer? No? Vull dir, com a directora de desenvolupament de negoci. Bueno, no ho sé, doncs ja ho anirem fent. ¿Vale? I el primer que vaig fer va ser anar a IESA i fer un programa d'alta direcció.
Perquè efectivament, vull dir, això vol dir que has de saber fer models de negoci diferents, eh? I has de fer una feina molt comercial, de fer aliances, de saber vendre les capacitats que tens, no només el portafoli de tecnologia amb TRL i tal, del mercat, que tens un cop de mercat, tens quants competidors, i no sé quina estratègia, sí, també, però les capacitats que tens i el potencial que té la teva institució i quin valor i quin actiu tens, i tal, va. I això era important. Al cap de pocs anys, afortunadament, doncs no vaig ser l'única, sinó que de seguida van haver-hi més oficines de transferència de centres de recerca altres que van incorporar aquesta denominació. Vull dir que crec que s'ha normalitzat. I això han passat 7 o 8 anys, no han passat 15 o 20, n'han passat pocs. I així és amb altres coses. Per tant, et dono la raó, i t'agraeixo així públicament, la meravellosa feina que feu els transferòlegs. No se'ns acudeix un nom més lleig per dir-ho, Però és clau i essencial reconèixer-vos i agrair-vos i cuidar-vos la feina meravellosa que feu. Un transferòleg, que no sé quin és el teu, potser, per lo poc deu ser de telecos, no? M'imagino, no ho sé, o enginyera en diverses coses, si no ets doctora, si no has fet un MBA, i si no, doncs, potser has fet d'analista júnior d'inversió, i després doncs, t'has cansat i has passat del lado oscuro al lado brilli-brilli i has tornat a lo públic. No sé quina és la trajectòria, però podria ser perfectíssimament això. Moltes vegades la gent que fa transferència està aquí per amor a l'art. Un, doncs, amb una manera més introspectiva, fent recerca i posant-se hipòtesis i descobrint lo impossible i veure viva. I els de la transferència estan allà per això, per liar la parda i per tirar endavant grans projectes i grans aventures i per tenir un rol a vegades secundari però possibilitador. I és una feina clau que crea molt valor a les institucions. Llavors, pots tenir els millors gestors de transferència, els millors, que si no tens bon material per transferir, malament. Llavors, has de tenir de tot. O sigui, dins un sistema d'innovació has de tenir un minisistema, en la unitat, en l'entitat, etc. No? Per tant, llarga vida i bona vida en els transferòlegs. Bona sort. Sí. Pregunta? Sí, hi ha una pregunta d'una persona a través del Zoom, Niset Blanc. Diu, enhorabona per la sessió i gràcies a totes les ponents. Pregunta, creieu que el sistema fiscal espanyol ajuda que un investigador que faci transferència li surti a compte? I més si està en el sistema públic salarial de la ciència? Diu, evidentment, més enllà dels articles 60 de la Llei Orgànica 2/2023, que continua sent un pedaç a no afrontar els mecanismes reals i competitius en els països líders com el món occidental. Tenim els escenaris perquè la pastanaga econòmica motiva l'investigador i el diferenciï del que no fa transferència? Va, pregunta que em sembla incideix en coses que ja s'han comentat. Sí, més o menys hem anat. Una pregunta és una tesi. Sí. Aricete, molt punyent, no? Pues, té un spin-off, és de la Universitat de Barcelona. Sí. No sé, és difícil contestar aquesta pregunta. Des del meu punt de vista, el sistema fiscal espanyol i català té moltes coses a millorar, però no només per als investigadors, que la veritat és que tinc menys coneixement, no? Però imagino que teniu una nòmina i llavors allà estàs, no? Amb els teus IRPFs, però també per als inversors, i encara que darrerament amb les últimes lleis ha millorat bastant, també per nosaltres té les seves complicacions, i per als incentius a l'hora de tenir participacions o opcions de participar en les companyies, no? Les stock options i tot això. O sigui que jo crec que tenim bastant de recorregut, però sí, em sembla que aquest és difícil, però justament amb això, dintre de l'Associació d'Empreses Biotecnològiques i també dels dos, diguem-ne, de les dues patronals espanyoles, estic parlant ara, i també a nivell català, del capital risc, Spain Cup i de CBIO, que és del sector biotec, el que ens estem proposant en els propers 4 anys és justament estudiar i millorar els incentius, els possibles incentius fiscals perquè tot això rutlli millor, perquè és veritat que és duríssim. A veure si hi ha alguna pregunta. Jo potser voldria afegir un tema sobre els incentius fiscals per a les empreses, no només pels investigadors. Sí, això no és un... Sí, no li diria això incentiu fiscal, però efectivament els doctorats industrials, abans ho comentava,
és pràcticament el sou brut del treballador està cobert o la treballadora o el 70% del cost del treballador. És de les millors coses que hi ha, ho he dit d'entrada, perquè la veritat és que a nosaltres funciona molt bé, jo crec que en general. Però més amb potser incentius fiscals a l'hora, per exemple, nosaltres declarem molta de la feina que fem com a recerca i aquesta està, no és ben bé que no pagues impostos sobre els beneficis que genera aquesta recerca. Vull dir que té algun incentiu fiscal i que està prou bé, està prou bé. De fet, més que en aquest cas demanar l'incentiu fiscal, el que es demana des de la petita, sobretot empresa, és la burocràcia que suposa el poder fer efectiu aquest incentiu fiscal. Per una petita empresa és una passada, o sigui, és una cosa... suposa moltíssima burocràcia fins al punt que moltes ho deixen estar perquè és complicadíssim. I l'incentiu fiscal hi és, però molt poques se'n beneficien. Quines se'n beneficien? Aquelles que probablement no necessitarien tant aquest incentiu fiscal, que són les grans empreses. I aquí jo crec que darrerament hi va haver una discussió que jo crec que Comuns precisament va aturar una llei que jo crec que hauria estat molt positiva per a les petites empreses i crec que la va aturar precisament amb la por de que se'n beneficiessin més grans empreses com, no, això, nosaltres veiem molts d'aquests beneficis que acaben anant a unes empreses que dius, home, de debò és l'empresa que necessita aquest incentiu, tant amb, que és amb doctorats industrials, Torres Quevedos, com amb estrictament beneficis fiscals. No? Llavors, és difícil trobar el terme mig o adequat i segurament està més amb la, no tant amb l'incentiu, amb l'aplicació d'aquest incentiu. No? Com ho fas perquè acabi rebent-te'l aquell que ho necessita o que en pot treure més benefici i no aquell que segurament juga més amb grans beneficis fiscals diferents. No sé com dir-vos-ho, però no sé si m'explico. Jo volia dir una cosa. Sí, jo amb la idea també que ja estem al final una mica i amb tot el que heu dit que m'ha semblat tot molt interessant, no és una pregunta amb ningú en concret, però volia saber si és possible de fer una projecció a 10 anys vista, més o menys, i intentar imaginar com serà en aquest país o en aquesta zona, per dir-ho així, la transferència de coneixement, no? Perquè s'ha posat de debat i de manifest que està molt accelerat i que ha canviat tot en molt poc temps. Llavors, cadascuna ho veu des de la seva visió, però seria interessant per nosaltres, des de baix, des d'aquí, no sé quina idea, no? Si algú està imaginant aquest futur a mig termini, per dir-ho així, evidentment no llarg, no? Però amb 5-10 anys vista, no? Què us esteu imaginant? I potser què us agradaria, no? Una mica wishlist de tot això. Jo tinc opinió. Sí, jo sóc molt optimista, de nena, sí. Però a més amb això. I agafo una mica una cosa que ha comentat abans la Mònica, no? En aquest país vam fer una cosa que crec que va sortir molt bé, que és BioCat, és a dir, les administracions es van posar d'acord per impulsar una entitat que liderés l'articulació d'un sector, a un sector que és el de la biomedicina, biotecnologia, tecnologies mèdiques. I en aquell moment dius, i què van fer? Bueno, doncs van fer que tots els agents que venen aquí, hi havia diverses de les empreses farmacèutiques locals, familiars que ha comentat la Sara, hi havia centres de recerca, hi havia universitats, començaven incipients, spin-offs, hi havia hospitals, hi havia... però no hi havia consciència de sector. Per tant, no ens comportàvem de forma coordinada com a tal. I què es va fer? Doncs jornades, trobades, networking, anar a la Boston, a San Francisco i tal, i comportar-nos com un sector, rebre missions, injectar diners, fer que les polítiques industrials i de promoció econòmica anessin dirigides a promoure, crear parcs tecnològics, atraure capítols d'inversió, atraure empreses... Bueno, dos, quasi bé, 15-18 anys més tard, ja heu vist que té un paper clau en l'economia d'aquesta ciutat, en l'economia d'aquest país, i amb les infraestructures i a més. Molt bé, això és només l'exemple. S'estan posant les llavors de grans projectes, la vall de l'hidrogen, la vall del quàntum, el centre de teràpies avançades i emergents, és el nou supercomputador, el nou sincrotró.
grans infraestructures científiques que parteixen d'aquesta orientació. Són grans equipaments de ciència que ens posaran a primer nivell, però que ja es fan amb aquesta derivada implícita de la transferència, és a dir, de l'impacte. I això vol dir que generaran talent, atrauran finançament, generaran empreses subsidiàries, mouran activitat econòmica, contribuiran en aquesta generació d'una societat basada, o d'un model econòmic pel país basat en el coneixement. Vale? Vale. Això en el macro. En el micro, jo crec que el tema de la transferència és un camí de no retorn. Vale? Sí o sí. Vull dir, les noves generacions, totes saben el que és un influencer, tothom ho sap, vale, doncs, exactament el mateix amb el que són els emprenedors, el que són doncs, l'investigador que està orientat a generar valor. Val? Per tant, jo sóc optimista. Crec que això anirà corrent i bueno, no, espero que no passi una altra pandèmia perquè la gent, tota la societat, se'n sensibilitzi i aposti perquè realment com a govern doncs, es prioritzi aquesta recerca d'impacte. Val? Per tant, jo crec que amb 5, pocs, però amb 10 anys, tot això donarà fruit. Això, de nou, és un entorn de risc, val? Però s'ha de ser perseverant, ambiciós i competitiu i amb 10 anys crec que veurem segur, resultats molt satisfactoris, estic convençuda. ¿Puedo decir una cosa? Claro, sí, tant. Yo comparto, o sea, el optimismo, la verdad es que pienso que sí, porque creo que hay grandes actores en Cataluña, en todos los ámbitos, en el empresarial, en el de investigación, creo que hay grandes actores y que hay que saber motivarlos y acompañarlos. Y me gustaría que la transferencia, o sea, como deseo, dependiera tanto de Recerca como de empresa, de las dos consellerías, porque creo que eso aportaría algo muy importante a nivel cultural y a nivel bueno, logístico y de actuaciones, un montón de cosas. Ese pequeño... Jo que també tinc sempre alguna cosa a dir. Vull afegir una cosa que ara m'has fet recordar i que abans volia comentar, de l'aconeixement del sector des de dins. O sigui, que ens coneguem a nosaltres mateixos com a sector. Es va passar amb Biotech o amb el Biocat i justament ha passat amb Espai en els darrers 4 anys i amb el sector d'Espai. Aquí passava, perquè és un sector que està, normalment havia estat lligat típicament a grans corporacions, lligades també a governs i, per tant, molt centralitzat al que és a la capital espanyola. I a Catalunya anàvem una mica sempre en compte de que no ens escapcessin, no?, i fer-ho el més dissimulat possible. I això provocava que el sector no es conegués entre ell. I fa 4 anys vam decidir, precisament des de la cambra, dir, és un sector que té molt de potencial, anem a posar-lo en comú. I vam fer unes jornades, també una mica, imitant altres... altres exemples com el de Biocat, i vam fer unes jornades que van començar per conèixer-nos a nosaltres mateixos com a sector. I van sortir molt bé i ara s'han internacionalitzat i ve gent de tot arreu i una mica l'objectiu. Però conèixer-nos està molt bé perquè també una pregunta que no té resposta, que m'has fet al principi, que és si tenim tendència a anar més amb empreses d'aquí catalanes o amb empreses de fora. Per tema de projectes europeus tendeixes a mirar fora, perquè és el que d'alguna manera et dona més puntuació. Però és importantíssim conèixer les empreses que tenim a casa nostra del nostre sector. I per això es va fer aquesta iniciativa, que jo crec que ha donat molt bon resultat, i els clústers d'alguna manera també potencien aquest coneixement del sector amb ell mateix. Però tornant a la pregunta darrere, jo crec que la ciència funciona batzegades en general, no? Vull dir, tens... I moments en què s'alineen els astres i dius, com és que ha passat això? I la gent es discuteix si ho ha fet primer un o primer l'altre. Bueno, perquè tot estava preparat perquè això passés. I a 2 punts del món diferents no hi ha hagut una recerca alhora. La transferència també funciona a vegades a batzegades, perquè pel que sigui es donen les condicions en què pot passar. Jo recordo l'època del Mascolell, que també es van fer una sèrie d'iniciatives perquè això funcionés. Ara, evidentment, això ja està obsolet, però ara hi ha el Pla Nacional per la Transferència, que just s'ha presentat ara. Per tant, estem en un moment, jo crec, molt bo, perquè des de tots els àmbits hi ha aquesta sensibilització i tothom sabem que volem fer transferència, que s'ha de fer transferència, que és una necessitat i ho volem des del món, bueno,
començant per lo que és el govern, que això és el més important, que ho tingui molt clar, però a més seguit de lo que és l'acadèmia i l'empresa, que evidentment hem de seguir cada dia insistint, fent debats d'aquestes característiques, penjar-los a tot arreu i com a formiguetes anar parlant perquè tothom es vagi conscienciant. Evidentment hi ha molta feina per fer, però bueno, jo crec que ara hi ha... diguem, molt, està preparat i hi ha moltes eines ja a disposició perquè això acabi passant. Si aquest pla és fins al 2030, estic segura que deies fins al 2030, doncs ho tindrem, segur. I amb gent com la Laia dirigint-ho, no pot anar d'una altra manera que bé. Sí, no, jo també penso que serà, o sigui, jo crec que d'aquí 10 anys, i d'aquí 5 també, serà més quantitat i més qualitat. Ho tinc claríssim, perquè a més és que ara ja és imparable, saps? Si potser d'aquí fa 15 anys pensar això sortirà o no, almenys en el sector biotec, jo no tinc cap dubte. Sí, jo també soc optimista i crec que estem en el moment dolç i realment s'estan ajuntant tots els astres perquè, o sigui, a totes les universitats que vinc més del món, realment ara hem vist rectorats de transferència, abans no n'hi havien, o sigui... Tot s'està creant, tot està conjuntant-se per explotar. I també la massa crítica, o sigui, de tot arreu. I estem veient nosaltres cada cop més empreses se'ns acosten, estem incrementant els indicadors. O sigui, estem en un moment dolç. I també veig que els camins que estaven molt marcats ara s'estan com desdibuixant, abans no treballant tant amb estudiants, ara és molt important. O sigui, realment s'estan també... a poc hi ha altres camins de transferència no clàssics, que això també està bé. I llavors ja només concloc, ja? Val? Doncs, bueno, doncs res, moltes gràcies i simplement el missatge potser final, que és que s'han dit tantes coses i tan xules i tan... O sigui, només dir, per exemple, bueno, primer, que la recerca, que parlem de transferència, però la recerca és superimportant, no hem de descuidar mai la recerca, sense recerca no hi ha transferència, que és una activitat que hem dit moltes vegades, d'ecosistema, que necessites també, és una activitat cultural, que necessites un canvi cultural, és de risc, però tot i així no ens podem permetre no fer-la. Ja estàs. Les gràcies als companys i a tots vosaltres per la vostra assistència. Gràcies.